Parlem d'economia, un temps d'informació, consells, respostes sobre el món econòmic i les seves repercussions en el nostre dia a dia. Parlem d'economia amb Enric Martí, el dijous, dintre de la Ciutat al Dia. Bueno, anem a parlar d'economia amb Enric Martí i avui anem a parlar d'alegria, no, anem a parlar d'alegoria econòmica. Veiem això què significa i què ens ha preparat Enric Martí com a sorpresa. Enric, què tal? Bon dia. Hola, bon dia, Manel, bon dia a tots. Bueno, alegoria econòmica. Sí. Explica'ns avui com t'has il·luminat per a fer aquest títol. <laughs> Més que il·luminar, <laughs> què és el que penso jo del nostre territori. territori. El que voldria parlar és, eh, estos 5 o 10 minuts que, que tenim aquí, de, del nostre territori. Per què? Perquè eh, Avui eh, ja és un programa quasi que de despido d'any, sí, crec, me... crec que me'n queda un, no? Sí, bueno, després de fires, ho de... farem, sí, sí. Sí, el dia 15 eh, també cau en dijous, m'apareix, i serà l'últim dijous, <laughs> perquè l'altre és el 22 i en la loteria ja, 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 ja no farem. El tema econòmic pot canviar per algú, sí. <ríe> <ríe> també és un dia econòmic, <laughs> sí, la loteria, sí, sí. sí, sí, sí. sí. No, avui voldria parlar del territori. Hem parlat de, de, de moltes coses, eh, de, de refrans, de, de, de fàbules, d'anècdotes, i sempre en el fil en, de, de que per almenys quedéssim assabentats que l'individu o la persona podem moure el món des de, des de la nostra força, des de la nostra associacionisme de tot això. I avui jo em preguntava, eh, és aquella forma eh, literària que, que per mig de, de, de frases o d'anècdotes o, o, o de paràboles eh, acaba dient alguna cosa que... que, que que fa entendre la gent, eh, per exemple, l'estàtua de, de la justícia és una dona amb els ulls envenats, a una banda la, la, la balança i a l'altra l'espasa. La, no? Això és una alegoria, o sigui, són imatges eh, i les nostres seran imatges parlades per a veure aquest territori nostre si està al dia del nou repte que, que se'ns espera econòmicament. D'on venim? A on estem? I on volem anar. Vale, comencem pel primer capítol. D'on venim? D'on venim? Venim d'un sector primari. Venim de, de saber conrear, o sigui, desarmar i transformar la nostra terra. Esta terra, eh, francament, és un petit paraís, o sigui, està equidistant de moltes núcleos importants, eh, és fèrtil, està ben regada, tenim un clima que el podem, lo podem domesticar i l'hem domesticat, però a una terra fèrtil li fa falta una voluntat i una riquesa humana que sàpiga transformar constantment, època a època, dia a dia, esta riquesa. Molt bé. Per tant, estàs dient que tenim mitjans però no tenim emprenedors. Diríem que els emprenedors va eh, bagaton, a tongades. Que no siguin del sector primari, claro ho només tenim que apostar al sector primari, lo tenim ben quantificat i qualificat lo sector primari. Lo sector primari van vindre aquí quan van desarmar el Delta, molta gent de fora i van fer les seues petits latifundis, no grans latifundis, petits latifundis. I molta mm, segregació, molts de minifundis per a la subsistència. Vivíem, eren paraís i hi ha un paraís que es fa pues, doncs un esforç relatiu, francament fort, però relatiu, pues, doncs anem tenint el que tenim. Però no hem tancat els circuits. Esta terra nostra, ni siquiera des dels inicis, no tenim la tecnologia, per exemple, de les llavors que ens fan falta aquí. No tenim la tecnologia dels adops, dels abonos. No tenim la tecnologia del mercat. Uh -huh. i ens hem quedat simplement com a conreadors. Conreadors i consumidors mentre que Me... l'empresa transformador la creativa, Exacte. està en un altre lloc. Per tant, el moment en què estem és, quin és? Eh, Bé, bueno, que, que quan l'Espanya ha tingut gana, nosaltres aquí hem fet faena. Eh, L'Espanya eh, s'ha espavilat per altres llocs, parlo l'Espanya perquè és el mercat més pròxim. Ara, en aquest moment, tenim un batibull de coses, o sigui, som sector primari, som sector secundari, som sector terci terciari, el secundari és la indústria. Tenim indústria suficient i prou com per agafar i ser atractius com a pol eh, quan teníem necessitat l'Espanya de menjar? Tenim aquesta importància? El sector serveis diràs que es vagi desenvolupant i, francament, tenim empreses de serveis bé, fortes. Però estem aquí en un impàs. Mm. Este és el moment. Estem en un impàs perquè ens falta esta unió, mira, el cooperativisme és el que ens ha salvat aquí en moments crítics en esta, en esta cooperativa de transports, cooperativa de carros, cooperativa de tractors, cooperatives agràries, ens ha salvat vale? i els industrials anaven, anaven fent. Aquí hem tingut molins d'oli a dojo, hem tingut molins d'arròs mm. a dojo, hem tingut gent que feia, que, que, que feia maquinària, los xiner, los muster, m'explico, hem tingut Ciar, a Medesa, mira. hem tingut una sèrie de coses, cooperativa de transports, que tot això s'ha anat esveïnt perquè no hem ha estar al compàs de les noves batutes. Molt bé. Per tant, venim del sector primari, estem ara en un no sabem què volen ser quan siguem grans i cap entenem. Cap entenem. Aquesta és la pregunta. Aquesta és la pregunta. Tenim una escola de formació Eh, de formació professional no, és així eh? sí, o sigui, la formació... no, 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 la formació professional, EFP ah, sí, sí. tenim una escola de capacitació agrària eh, la càmera de comerç ja no és exclusivament de Tortosa que s'ha prohibit d'una altra forma tot i sent d'este territori nostre eh, aquí ens falta una mica de, de creure-nos que som líders d'algo. cosa hem exportat sang eh, quan, quan, sang vull dir mà d'obra eh, a França hem exportat sang a, a les Olimpiades del 92 a Barcelona. Estem exportant sang de treballadors bons i qualificats fora. ¿Nos creem natros, que podem ser el nostre propi futur però implantat des d'aquí i acobidant el capital estranger que vingui? No ho sé, perquè els terratinents d'abans el que han fet ha sigut donar els mm, seus estudis necessaris als fills i erradicar-los. Uh -huh. Ens estem empobrint. Molt bé, ens doncs estem estudis, després aquesta força, diguem-hi, se'n va fora i no es queda al territori, aquestes Natural, no que aquestes que Naturalment, perquè el pare vol el millor pel fill i llavors ell no sé per què, el pare, terratinent, el que sigui, veu que allò no acaba de collar. Què ens fa falta? Dialogar més? Ens fa falta assentar-nos i fer, que ho he dit alguna vegada, un sanidrín, o polític, o econòmic, o simplement de visionaris ja, ja els pararem els visionaris, perquè el visionari, m'explico, conquista l'Everest en Samarrita l'Imperi. Sí, però ja els pararem si convé, però també els necessitem. Doncs pues, uh, aquesta és l'alegoria que ha fet avui de la situació econòmica del nostre territori, d'on venim, on vinim, estem i cap a on hem d'anar, amb aquesta, doncs, uh, diguem-hi, aquest aprofitament de tota aquesta estructura humana, econòmica i també territorial que tenim. Enric, gràcies, feliç jornada. Una versada a tots. A